Cada dia agafo el tren per anar a treballar a Barcelona. 30 minuts de tren, anada i tornada, poden ser molt avorrits. Així que durant aquesta mitja hora de viatge, llegeixo, escolto música, estic amb el mòbil o dormo. Si m'oblido els auriculars, m'acabo el llibre, no tinc internet al mòbil i m'he pres un cafè aquell matí, només em queda una cosa, pensar. I penso coses estranyes, perquè la ment va molt ràpid i el senyor del davant que busca petroli em recorda quan anava al col·le i el meu amic Àlex es treia borilles i me les enganxava a la bata. I em pregunto què se n'ha fet de l'Àlex i de tots els meus amics de l'escola que fa tant temps que no veig. I penso que la vida dona moltes voltes, que el meu pare tenia una nòvia rossa que el va deixar per anar a viure la vida a París i que a ell li va fer molta pena, però després s'ho va passar molt bé sense sortir i sortint de festa. I una nit va conèixer la meva mare, que és morena, i es van enamorar i es van casar, i com a regal de noces el seu millor amic li va regalar una càmera. La meva mare i el meu pare van tenir 3 fills i jo sóc la del mig, i penso més. I recordo que el meu pare sempre em feia fotografies molt maques amb aquella càmera. I quan vaig ser prou gran, me'n va regalar una que no només feia fotos sinó que també vídeos. I així vaig començar a gravar. I el primer vídeo que vaig muntar va ser el de final de curs de l'escola. Segueixo pensant i me n'adono que si l'exnòvia del meu pare no hagués anat a París, els meus pares mai s'haurien conegut, ningú m'hagués interessat per la fotografia i jo mai hauria realitzat el vídeo de final de curs de l'escola on hi sortia el meu amic Àlex que es treia mocs del nas com el senyor de davant meu del tren. Un tren en el que mai hauria estat, perquè la vida dona moltes voltes i no estaria treballant de muntadora a una productora de Barcelona.